A mi les mans és una cosa que m'atrau molt perquè penso que són, d'alguna manera, l'eina de la humanitat. O sigui, el fet de poder fer la pinça, pots crear, pots construir, pots matar, pots moure el món amb les mans, no? I per tant és una cosa que m'atrau molt. Per això hi ha moltes mans aquí. També són una mica un repte a l'hora de fer una escultura, fer un dibuix, és una mica un repte, no? I aquest any passat he contribuït, he participat d'alguna manera, he ajudat a Vilamàgica en el segon Festival Internacional de la Vila Màgica, i a mi hi ha un gest dels mags que m'atrau molt, que és aquest. L'utilitzen molt, clar, va, és com la xispa, no? És com si fos la connexió que ajuda a que la màgia es faci realitat. I vaig dir, ostres, amb el que m'agraden les mans, amb el que m'agraden les mans, doncs no hi ha més nassos que he de fer alguna cosa. Per això té aquest vestit una mica com especial, festiu, la camisa blanca, aquest contrast, aquest mà mig daurada, també tot plegat com una mica de festa, no? I és una mica el meu homenatge als mags, aquest gest tan seu del clic de la màgia, no? Per això es diu el clic del miracle.